Concentració al Raval de Montserrat per reivindicar el valor del treball de les dones al món. L'aturada s'ha convocat aquest migdia a nivell mundial per protestar contra el masclisme en totes les seves formes: assetjament, discriminació, precarietat laboral, bretxa salarial, pobresa i violència. Convertir el transport públic en una alternativa real de mobilitat i alhora lluitar contra el canvi climàtic. És el que pretén el Pla de Transport de Viatgers de Catalunya 2020, que acaba d'aprovar la Generalitat. El govern vol actuar en la millora de l'oferta ferroviària i dels serveis de bus, així com potenciar la coordinació i potenciar la intermodalitat. El document prioritza reorganitzar rodalies per garantir la fiabilitat del servei i assumir-ne les competències. La població de la comarca augmenta un 2% en els 6 últims anys, quan el conjunt de Catalunya gairebé s'ha mantingut intacte. El Vallès l'any passat es va tancar amb 17.000 habitants més. On més s'ha crescut, tant en percentatge com en valors absoluts, és a Sant Cugat, amb prop d'un 9% més de població. Què tal? Bona tarda. La reivindicació del valor del treball de les dones ha centrat la concentració que s'ha fet aquest migdia al Raval de Montserrat de Terrassa en motiu del Dia de la Dona. Durant l'acte s'ha llegit un manifest demanant que es valori la tasca que estan fent les dones com a sostenidores de les xarxes de cura i denunciant la desigualtat i distribució de les responsabilitats familiars. Treballadors i treballadores municipals s'han afegit aquest dimecres al migdia, Dia de la Dona, a l'aturada convocada arreu del món per protestar contra el masclisme en totes les seves formes. Assetjament, discriminació, precarietat laboral, bretxa salarial, pobresa, violència, són només algunes de les múltiples cares que la desigualtat té encara avui en dia al món de les dones. Per aquest motiu, aquest 8 de març s'ha fet una crida a fer una aturada en els llocs de treball remunerats, però també en les tasques domèstiques i de cura, per fer visible la importància de la feina de les dones. Es calcula que aquesta feina invisible, aquesta doble jornada, suposaria un 5% del PIB al nostre país. Al Raval de Montserrat, la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Milgares, ha llegit un manifest per reivindicar el valor del treball de les dones. Continuem treballant per la igualtat perquè veiem que és molt difícil d'assolir, que moltes vegades hi ha també moviments que el que volen és que donem passos enrere i ens estem donant compte que és molt dur. Llavors, doncs, el que has de fer són actes visibles. Melgares ha volgut fer visible i posar en evidència públicament la incoherència d'un sistema social i econòmic que centra el valor en el treball productiu i obvia la resta. En aquest sentit, ha reivindicat que aquestes tasques no reconegudes són imprescindibles per a la reproducció i el sosteniment de la vida humana. Doncs, coincidint amb aquest 8 de març, ha fet la 7a jornada sobre violència de gènere de Mútua de Terrassa, que s'ha centrat en l'adolescència. Els experts diuen que els joves repeteixen els models i els patrons de conducta dels adults i que són la signatura a aprovar per aconseguir una societat igualitària i sense violència. 20 dones han estat assassinades pels homes que en teoria les estimen en el que portem d'any. Més enllà del balanç de víctimes mortals, milers de dones pateixen violència de gènere cada dia perquè, a banda de les pallisses, les tortures psicològiques o la violència sexual i econòmica, existeixen altres tipus de maltractaments més subtils que sovint passen desapercebuts. Els i les joves repeteixen els models i els patrons de conducta dels adults i són la signatura a aprovar per aconseguir una societat igualitària i sense violència. Mútua de Terrassa ha dedicat en aquest 8 de març la 7a jornada sobre violència de gènere a abordar les repercussions en l'àmbit de l'adolescència. Any rere any, no?, anem abordant des de diferents punts de vista. Jo penso que és important no només centrar-nos, no?, en allò que és la violència explícita, no?, la física, que és potser la més cridanera, el número de mortes, sinó tot allò que al final comporta a que passi aquesta explícita, no? I que al final el treballar en tot això com a prevenció, com a detecció i identificació. Nosaltres ho fem com a professionals de la salut des del nostre àmbit, però evidentment, com que és una violència estructural,
ha de tenir una resposta global i des de tots els àmbits. Coincidint amb aquesta jornada, l'Hospital de Dia d'Adolescents presenta l'exposició Violència de gènere, no passis. Els mateixos joves han reflexionat sobre conductes, relacions, estereotips o fins i tot la música que escolten i han trobat tipus de violència que moltes vegades són invisibles si no es miren amb ulls crítics. Canviem de tema, parlem ara de demografia. La població creix encara que sigui de forma sostinguda, per la qual cosa cal donar resposta a les necessitats de mobilitat. És el que pretén un document que acaba d'aprovar la Generalitat de Catalunya i que aporta per convertir el transport públic en una alternativa real de mobilitat i alhora lluitar contra el canvi climàtic. Convertir el transport públic en una alternativa real de mobilitat i alhora lluitar contra el canvi climàtic. És el que pretén el Pla de Transport de Viatgers de Catalunya 2020 que acaba d'aprovar la Generalitat. El govern vol actuar en la millora de l'oferta ferroviària i del servei d'autobusos, així com potenciar la coordinació i la intermodalitat. El document prioritza reorganitzar rodalies per garantir la fiabilitat del servei i assumir-ne les competències. En aquest punt es vol incidir en reduir la saturació a les hores punta i millorar les freqüències. A Ferrocarrils, els objectius del pla són consolidar els perllongaments de Terrassa i Sabadell. La previsió és que el 2020 aportin 10 milions d'usuaris a la línia del Vallès. Per absorbir aquest increment, el govern ja ha iniciat els tràmits per adquirir 15 nous trens. Les noves unitats s'aniran incorporant a partir de 2019 i suposaran una inversió total d'uns 130 milions d'euros. En l'àmbit del transport públic per carretera, els objectius són finalitzar el desplegament de la xarxa d'autobusos express.cat, així com executar noves estacions i millorar la velocitat comercial. Fins ara ja s'han implantat el 80% d'aquestes línies. Des que es van posar en marxa les primeres, el 2012, la xarxa ha transportat 28,2 milions de persones. El pla també contempla la realització d'estudis específics de necessitats de transport públic a totes les comarques. Una altra de les prioritats és la implantació de la T-Mobilitat, com l'eina que permetrà la integració tarifària de tot Catalunya a partir de finals de 2019. També actuarà com a plataforma única d'informació del transport públic amb tots els serveis i operadors. A més, s'elaborarà un pla d'accessibilitat del transport públic perquè el 2020 tot el servei estigui adaptat i es redactarà un nou pla per millorar la informació a les estacions. El Vallès Occidental ha guanyat població en els darrers 6 anys, mentre Catalunya s'estanca. A la comarca hi viuen avui més de 900.000 persones, tot i que des del 2010 el saldo migratori extern ha estat negatiu, a partir del 2015 es recupera i s'incrementa. Ho diu un informe del Consell Comarcal. La població del Vallès Occidental ha augmentat un 2% en els últims 6 anys, quan el conjunt de Catalunya gairebé s'ha mantingut intacte. El 2016 es tanca amb 17.710 habitants més a la comarca, on avui resideixen 904.240 persones. On més ha crescut, tant en percentatge com en valors absoluts, és a Sant Cugat, 7.716 habitants nous, un 8,8% més de població. Terrassa guanya 2.397 habitants en 6 anys i amplia la distància amb Sabadell, que en creix 908. La diferència entre les dues capitals és ara de gairebé 7.000 habitants. En canvi, la població baixa especialment a Cerdanyola i Badia i, en menor mesura, a Gallifa, Sant Llorenç Savall i Rellinars. En la primera dècada del segle XXI, tots els municipis havien guanyat habitants, 162.000 en tota la comarca, excepte Badia, que en va perdre prop de 2.000. Tot i aquesta situació de crisi econòmica, tot i la marxa de població estrangera amb les seves poblacions d'origen, tot i que els índexs d'atur que hi havia a la nostra comarca no ha perdut població. Jo crec que això és una dada a tenir en compte, que demostra que la nostra comarca continua sent atractiva per part de molta població. Tot i que des del 2010 el saldo migratori extern ha estat negatiu, el 2015 es recupera i s'incrementa en 1.272 persones. Venen bàsicament d'Amèrica, però també en menor mesura d'Àfrica i Àsia. La migració interna sempre ha estat positiva a raó de 3 habitants nous provinents de la resta de Catalunya per un de la resta de l'estat espanyol. El creixement natural, la diferència entre els naixements i les defuncions, també segueix sent positiu, però amb una tendència a la baixa. I ara ens referim a aquest debat que continua calent, el debat del procés de remunicipalització de l'aigua, un procés que tindrà el proper 19 de març, festiu, una nova data a tenir en compte. Estem parlant de la manifestació a Terrassa en favor d'una gestió pública de l'aigua. S'hi esperen entitats i associacions d'arreu de Catalunya.
Front Comú i Crida a la ciutadania perquè participi a la manifestació en defensa de la democràcia i de la gestió pública de l'aigua que se celebrarà a Terrassa el proper 19 de març. Dues entitats, la Taula de l'Aigua i Aigua és Vida, la convoquen i la mobilització ja té el suport de 66 associacions d'àmbit local i regional. A la ciutat, la Federació d'Associacions de Veïns, la majoria de partits amb representació a l'Ajuntament, 20 de 27 regidors i dos sindicats hi donen suport. Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya i la primera de les grans que vol revertir aquest servei per gestionar-ho de manera pública, democràtica i ecològica. Per això, diuen, el que passi aquí serà important per a la resta. I esperem que amb Terrassa, que omplim Terrassa el 19 de març i que a partir de la recuperació de la gestió pública a Terrassa es generi una onada en què molts altres municipis de Catalunya puguin optar per la gestió pública. La ciutat de Terrassa és lo suficientment important perquè això després porti endavant tota una sèrie de municipalització a nivell nacional. L'existència d'una nova consciència col·lectiva a Catalunya a favor de la gestió pública dels béns comuns, el menyspreu de l'empresa concessionària a les resolucions del ple, la condemna de la judicialització del procés i l'empoderament de la ciutadania per decidir són alguns dels arguments que els polítics han esgrimit per defensar el procés i per assistir a la manifestació. Els sindicats han garantit els drets laborals de la plantilla i han dit que aquestes serà la porta a la municipalització d'altres serveis. La manifestació tindrà dos lemes, s'escriu aigua, es llegeix democràcia i per una gestió pública i democràtica de l'aigua. Sortirà el diumenge 19 a les 12 del migdia de l'estació del nord de la Renfe i arribarà al Raval passant per davant de Mina, un quilòmetre de recorregut. El Teatre Municipal La Sala de Rubí acull aquest dimecres el segon congrés de la Unió Intercomarcal de Comissions Obreres del Vallès Occidental i la Catalunya Central. Aquest congrés forma part del procés assembleari final de les Federacions i Unions Territorial de Comissions Obreres de Catalunya abans de la celebració de l'11è congrés que s'ha de fer del 4 al 6 d'abril. No és una data escollida a l'atzar, diuen, perquè el sindicat té molt present la precarietat laboral que pateixen les dones amb més duresa que els homes, la bretxa salarial i la violència masclista que adoba la societat patriarcal i capitalista en la que vivim. Enrique Rodríguez, actual secretari general de Comissions Obreres a la Unió Intercomarcal del Vallès Occidental i la Catalunya Central, encapçala l'única candidatura que s'hi presenta. Els 214 delegats i delegades del sindicat hauran de votar la candidatura de Rodríguez i la nova direcció intercomarcal, formada per 10 persones, paritària i renovada al 70%. També es votaran 3 resolucions: reindustrialització, municipalització de serveis i feminisme. En la vegada de la Federació de Serveis de la Ciutadania, pensava, perquè ve la feina, el treball... La Generalitat ha premiat 10 empreses per la seva eficiència energètica. Els guardons busquen reconèixer les empreses que han dut a terme projectes o actuacions destacades en el camp de l'estalvi, l'eficiència energètica, el foment de les energies renovables i les noves tecnologies. La Generalitat entrega a Terrassa els Premis d'Excel·lència Energètica a 10 empreses, entitats i institucions catalanes. Aquest dimarts al vespre, la Sala d'Actes del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha acollit una nova edició de l'entrega d'uns premis que busquen reconèixer les empreses que han dut a terme projectes o actuacions destacades en el camp de l'estalvi, l'eficiència energètica, el foment de les energies renovables i les noves tecnologies. El conseller d'Empresa ha destacat en un format d'entrevista de ràdio feta pel meteoròleg Francesc Mauri que Catalunya ha d'estar a punt per a la nova revolució 4.0. Catalunya va participar en la revolució industrial, la primera revolució industrial, ho va fer també la segona, ho va fer la tercera i tenim l'oportunitat de fer-ho la quarta. És una revolució que integra la indústria, però també integra l'energia. Llavors, el mateix que estem fent amb el Pacte Nacional per la Transició Energètica, ho estem fent per la indústria, i ho estem fent per la mobilitat, i ho estem fent per tots aquests àmbits. El jurat ha reconegut un grup d'empreses i entitats que han col·laborat en el projecte E-Casa, una instal·lació que recrea el funcionament d'una llar energèticament eficient i sostenible. Aquest projecte és el paradigma del model energètic que recull el Pacte Nacional per la Transició Energètica de Catalunya. En la modalitat d'actuació, el premi ha estat pel projecte La Xarxa Espavilada d'Olot, impulsada per l'Ajuntament d'Olot i Gas Natural Serveis Bati a Olot.
En l'àmbit local s'ha distingit el Consell Comarcal d'Osona pel seu sistema de telegestió energètica mancomunada amb 36 equipaments municipals de la comarca. Pel que fa a la renovació energètica d'edificis, l'arquitecte Maria Àngels Negre ha estat reconeguda per la rehabilitació integral de la residència d'estudiants Maragüell, a Sant Gervasi. En la modalitat de mobilitat elèctrica, el premi se l'emporten les empreses Estabanell Energia i Avectra Mobility Service, que han desenvolupat el projecte e-mobilitat.cat. Una menció d'honor ha anat per l'Ajuntament de Santa Perpètua de la Moguda i l'Associació de Municipis de l'Eix de la Riera de Caldes per la cessió temporal de vehicles elèctrics a empreses i particulars. L'àrea de sensibilització ha estat per la Cooperativa d'Iniciatives Sostenibles Tarpuna. En aquest apartat, una menció d'honor ha estat per Social Forest, dedicada a la producció de biomassa amb joves en risc d'exclusió. En l'apartat d'internacionalització, el guardó ha recaigut a l'empresa de Vic Sud Energies Renovables, amb oficines a Perú, Xile i Argentina. Un dels premis més aplaudits ha estat el de la trajectòria d'excel·lència energètica que ha recaigut en el grup de gestors energètics per organitzar més de 200 actes des de la seva fundació sobre l'eficiència energètica i energies renovables. Els bombers de Terrassa han celebrat aquest dimecres una missa de commemoració del patró del cos de bombers, Sant Joan de Déu. L'acte s'ha fet a les 12 del migdia al mateix parc de bombers de Terrassa, situat a l'Avinguda de Barcelona. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha assistit a la missa. Després de l'acte religiós, els assistents han gaudit d'un aperitiu de celebració per a la festivitat. El patró dels bombers és Sant Joan de Déu, el qual va ser un religiós portuguès del segle XVI, fundador de l'ordre hospitalari que porta el seu mateix nom. És venerat com a sant per l'Església Catòlica. Se'l considera patró dels bombers a Espanya i a d'altres països per haver salvat els pacients de l'Hospital Real de Granada durant un incendi. No tindria cap sentit. L'home és curt. Tenim bones notícies per als aficionats agarencs de l'hoquei herba, i és que la Federació Espanyola d'Hoquei ha comunicat aquest dimarts a la tarda que l'Atlètic Terrassa serà l'organitzador de les Final Four de la divisió d'honor masculina i femenina d'aquesta temporada. Així doncs, el club de Can Sales s'ha imposat a la resta de candidatures presentades, agafant així el relleu del Club de Campo de Madrid, seu de la fase final d'aquesta competició l'any passat. Els partits es dividiran en tres jornades els propers 12, 13 i 14 de maig. Seguint la fórmula de les últimes edicions, el divendres 12 es disputarà les dues semifinals femenines, el dissabte 13 les semifinals masculina i la final femenina, mentre que el diumenge 14 de maig serà el torn del partit que decidirà el títol masculí. Recordem que fa dues temporades Terrassa ja va acollir la Final Four de la Lliga, tant en categoria masculina com en femenina, concretament a les instal·lacions del Club Egara. L'esfèric de l'hoquei Lliga Femenina compta amb un nou entrenador. Es tracta de l'exseleccionador espanyol femení absolut Joan Soler Prats. El tècnic barceloní de 49 anys i resident a Sabadell ja va dirigir l'equip a Gijón en el seu darrer partit. Soler substitueix en el càrrec Santi Llobet, que ha deixat la banqueta garenca per motius personals, tot i que es manté en organigrama tècnic del club. Es converteix, doncs, en el tercer entrenador d'aquesta temporada, després del mateix Llobet i d'Octavi Font. Joan Soler Prats va ser segon entrenador del Club Patí Vic a finals dels 90, amb qui va guanyar una Copa del Rei. També ha dirigit el Club Hoquei Mataró, amb qui va pujar a primera divisió el 2001, el Futbol Club Barcelona de primera divisió i l'equip femení del Club Sant Cugat. Dirigint la selecció espanyola absoluta femenina, el tècnic barceloní va guanyar el Campionat del Món del 2008 i l'Europeu del 2009. Després es va fer càrrec de la selecció júnior, amb qui va aconseguir 4 campionats d'Europa. Tot i estar allunyat de les banquetes, els últims anys Soler confia en revertir la dinàmica de l'equip. És la dinàmica que portava l'equip. Tot just fa una setmana que porto l'equip, encara no. Jo crec que hem fet un canvi d'actitud, que jo crec que és l'actitud el que falta. Vam fer un canvi d'actitud a Gijón, ens vam posar un 0-3 defensant molt bé, evidentment un partit complicat, i després l'equip contrari va girar la truita, no?
però em vaig quedar amb la conclusió de que posant-hi actitud jo crec que podem tirar coses endavant, no? I ara, natació. Bona actuació del Club Natació Terrassa en el torneig disputat aquest passat cap de setmana a les instal·lacions de Can Llong, a Sabadell. D'entre els nedadors terrassencs, cal destacar Albert Puig, que es va penjar fins a 4 medalles d'or. El Club Natació Terrassa va sumar 15 medalles al trofeu Club Natació Sabadell Memorial Paulus Wildeboer, quarta prova del circuit català de trofeus de natació, Gran Premi Diputació de Barcelona, que es va celebrar el passat cap de setmana a les instal·lacions de Can Llong. Albert Puig va brillar en la delegació garenca, sumant els 4 ors del seu equip. El terrassenc va imposar-se en els 50 i 100 metres braça, així com en els 50 i 100 papallona. La canària Cinti Álvarez també va pujar 4 cops al podi, va assolir la plata als 50 metres esquena i es va penjar el bronze als 50 i 100 lliures i als 100 metres esquena. Al seu torn, David Benítez va obtenir 3 medalles de bronze en acabar tercer als 50 papallona i als 50 i 100 metres braça. Finalment, Carla Campo i Evelyn Álvarez van acumular 2 medalles cadascuna. Campo va fer-se amb la plata i el bronze als 200 i 100 metres papallona, respectivament, mentre que Álvarez va finalitzar segona al 100 braça i tercera als 200 metres estils. Al marge de les medalles, el Club Natació Terrassa va totalitzar 21 places de finalista. I ara un altre esport, l'handbol. L'handbol Terrassa continua mantenint intactes les opcions d'ascens a la Lliga Catalana després dels resultats d'aquesta 19a jornada. El conjunt que dirigeix Jordi Valdivia va derrotar dissabte el Molins de Rei per 33 a 24 i es col·loca a només 4 punts de les places d'ascens. A més, els acarencs tenen encara un partit pendent per disputar, precisament el de la primera volta a la pista del Molins, que es jugarà el 12 d'abril. Després d'uns primers 10 minuts de tanteig, l'handbol Terrassa va exhibir el seu millor nivell contra un rival que lluita per salvar-se. El descans ja guanyava per 6 gols, 19 a 13, diferències que es van ampliar a la segona meitat gràcies a l'aportació en atac de Ricard Guardeño, autor de 6 gols, i del nou fitxatge, Javier Gil, que en va fer 8. Els dos propers partits dels agarencs seran claus en la lluita per pujar de categoria. Diumenge reben precisament el tercer classificat, el Sant Andreu de la Barca, que ocupa actualment l'última plaça de descens. Més esports de pista. La selecció catalana absoluta de corfbol va aconseguir el passat mes d'octubre pujar al podi per primera vegada en una competició internacional. Va ser a l'Europeu on va aconseguir la medalla de bronze amb una bona representació de jugadors i jugadores de Terrassa. El combinat català i les seleccions inferiors han estat rebudes aquest dimarts al Palau de la Generalitat pels èxits d'aquest 2016. La consellera de la Presidència, Neus Munté, ha rebut aquest dimarts a la tarda al Palau de la Generalitat a les seleccions catalanes sub-15, sub-17, sub-19, sub-21 i absoluta de corfbol. Amb la trobada, Munté ha volgut agrair els èxits aconseguits per aquests equips durant el 2016. Destaquen sobretot la medalla de bronze aconseguida per la selecció absoluta a l'Europeu d'Holanda, així com el bronze de la sub-15 a l'Europeu d'Hongria. El corfbol és de les poques disciplines esportives en les quals Catalunya pot competir oficialment a nivell internacional, d'aquí que la recepció d'aquest dimarts hagi tingut un clar missatge polític. Quan parlem del corfbol i quan parlem de Catalunya podem trobar moltes similituds des d'aquest exemple que doneu de coratge, de feina, de responsabilitat, d'esforç, els triomfs que heu aconseguit gràcies a tot això, a la suma de tots aquests esforços, però tota una excepcionalitat que volem convertir en normalitat. Vosaltres, representant el país a través del corfbol, no us dediqueu només a fer esport, sinó que també porteu un ideal, en aquest cas, doncs, de país esportiu, però per què no també un ideal de país en plenitud. Us volem agrair, us volem reconèixer i, sobretot, us volem esperonar, perquè aquest ideal, que avui només vosaltres i uns pocs més podeu representar en plenitud, tant de bo ben aviat la resta de la família esportiva del país també pugui fer-ho. Som excepció i som pioners a Catalunya. No hi ha cap altre esport, no hi ha cap altra federació que porti tants equips, ni tants nanos, ni nenes, nens, joves, que porti tants equips a competir pel món representant Catalunya com ho fem nosaltres aquí. Des de la vessant esportiva, l'objectiu de la selecció absoluta amb la participació de diferents jugadors i jugadores agarencs és mantenir el nivell en les properes competicions internacionals com l'Europeu del 2018 i el Campionat del Món del 2019.
El Teatre Alegria de Terrassa ha viscut la representació d'una obra molt especial, Clàudia. La companyia La Conquesta del Pol Sud ha explicat una història sobre els desapareguts de la dictadura argentina en la que la protagonista és la mateixa actriu que surt a escena. Clàudia és la història real de Mercedes Landa, que als 22 anys va descobrir que era un dels nadons robats durant la dictadura argentina del general Videla. Clàudia Victoria Poblete-Hlaksik és el veritable nom de la noia que ha crescut en una família de l'entorn militar de la dictadura argentina. El que no podia imaginar és que era filla d'una parella dels 30.000 desapareguts del règim, un cas particular que parla de la història col·lectiva. Clàudia és la veritat en escena que submergeix el públic en un dolorós procés de com es coneix i recupera una família que portava anys buscant-la. La companyia La Conquesta del Pol Sud ha coproduït aquest espectacle amb el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, el Festival Grec i el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i que aquest diumenge ha portat al Teatre Alegria. Amb aquest muntatge, el CAET assumeix el repte de programar teatre contemporani amb propostes noves i agosarades. En el que se lee claramente, aquí funcionó el extenso... Doncs bé, amb aquesta obra teatral, Clàudia, tanquem l'informatiu al dia. Agrair-los l'atenció que ens han dispensat durant tota aquesta estona. Tornem demà. Molt bona tarda.